El primer pas per a vianants il·luminats s'ha instal·lat a l'Avinguda de Sant Jordi. Forma part del projecte Rutes Escolars, que traça itineraris segurs entre centres educatius, en aquest cas entre els barris de Figueretes i Casserres. Els veïns, però, expliquen que la zona necessita més control de velocitat que no pas visibilitat, encara que agraeixen la iniciativa. Deberían de haber hecho resalto, un badén o algo así, porque se ilumine no van a dejar de correr más o menos. Lo que hay que resaltar es que la gente aprenda a conducir, porque aún entendiéndose eso, la gente no frena cuando tiene que frenar. La mayoría, por lo que pasa, vienen lanzados y lo que sería tuyo eran los badenes. Un par de badenes y seguro que tienen que frenar. Se ve mejor, pero al final es la velocidad. El segon pas il·luminat el trobem a l'inici del carrer d'Aragó i pertany a la ruta escolar que travessa el centre de la ciutat. En aquest cas, potser per trobar-se en un encreuament i en un punt transitat, és vist amb bons ulls pels usuaris. Yo antes pasé con el coche y sí que se nota, cuando pasa alguien se enciende, entonces como que te ponen alerta y vas con más precaución. Estas medidas para favorecer, pues eso, la vida de las personas en la ciudad, no tanto los coches, pues yo creo que está muy bien. Ho amplien per altres carrers, pues molt millor, la veritat que molt millor, sobretot per aquí, per aquestes bandes que hi ha trànsit i està bé. I així serà, durant els pròxims dies s'acabarà de tancar la ubicació del tercer pas per a vianants il·luminat, que també coincidirà amb el pas d'escolars.